hemos triunfado. Actor nada más, ¿sabes? Sin droga, sin nada. ¿Para qué? ¿Qué pasa, Forocoche? ¿Qué pasa, Forocoche? I nosaltres cuidem el que ens interessa també, com l'actualitat de Forocotxes, el fòrum dels fòrums, i a veure què expliquen avui els xurmanos. Mireu, voleu veure com funciona la justícia a Forocotxes? Sí, o no? Ara no sé si ho vull. No, més que la justícia, l'autogestió del fòrum. Això està bé, sempre, no? Això us agrada, no? Mireu, un tio, fa 10 minuts, un tio ha obert un tema que es titulava Free José Bretón. Ai. I ara? Hagamos una plataforma para que dejen libre a José Bretón. No merece... O sigui, que n'hi ha acabat d'escriure el tema, que ja l'han banejat de per vida. Tema especificado inválido. És que ja no es podia. Ja no podia ni acabar d'escriure el tema. No ha pogut escriure. O sigui, he sigut testimoni de com un tio començava a escriure un tema i s'acabava allà mateix. Molt bé, sembla molt bé. Però si no hi ha algú que s'ho està llegint tot, hi ha una mena de gran germà que està allà mirant-se tots els fils i tota la gent que entra a Forocotxes. Sentiu-lo, aquest senyor és Elèctric, que és l'administrador de Forocotxes, que és un tio que es diu així, Elèctric. Un senyor que es diu Elèctric. Un senyor que es diu Elèctric. No és un senyor elèctric. I que els xurmanos li diuen Ilitri, perquè és com més nostrat. Sí. Ilitri. I aquest senyor ho gestiona tot. Aquest senyor ho gestiona tot. Si hi ha una cosa fora de tot, que és una cosa fora de tot, Forocotxes, sembla que no sé. És el que anava a dir. No m'ho crec ni jo el que estic dient. Però això ha durat 30 segons. Però que fins i tot Forocotxes té un límit, no? Té un límit. Té un límit. Que de vegades el passen per una altra banda, no? Però hi ha un límit clar que estàs sembla que t'ho has de posar. Sí. No, hi ha límits i m'agrada molt com està gestionat. Paraulotes, coses, barbaritats, tot el que vulguis, però hi ha certes coses que no es poden tocar. I això està bé, Forocotxes, que fins i tot hi hagi límits a Forocotxes. Va, un tema. Tengo varios tatuajes en mente y no tengo cojones a hacérmelos. Carai. Pues ja t'ho estàs dient a tu mateix, no. Bueno, però si no tens clar, no te'ls tatuïs. Un germano li ha dit: tatúate unos cojones, per empezar. Està molt bé això, perquè es veu que no era pel dolor, que ja tenia uns quants, però en tenia uns quants en ment que no s'atrevia a fer-ho. El concepte potser no li agradava. S'empenedia i tal, i quan ja estàs pensant això d'un tatuatge, millor que no t'ho faci. Ha de ser una cosa una mica irreflexiva, com tenir un fill, per exemple, no? O sigui, o et tatues o tens un fill. I tu tens les dues coses, no? Sí, molt bé. Sí, home, sí, plantar arbres, fer tatuatges, tot això s'ha de fer. Escolteu, li estic seguint la pista a un xurmano que es diu Malibubu, i que m'agrada molt com ha sonat en reverb només el nom del xurmano, m'agrada molt. Pots tornar-lo a dir? Un xurmano que es diu Malibubu. Com està el Víctor de temps, per favor? I és el nou filòsof de Forocotxes. Sabeu que Tercio Viejo se'l van carregar, no? Sí, no sabem ben bé per què, però va acabar desapareixent. Bueno, els Flanders de Forocotxes van decidir que el tio era una mica pesat i el van fer fora i ja està. Ja no existeix. No existeix i se'l troba a faltar, però hi ha gent com Malibubu que fa temes com... que fa temes com aquest, un que es titulava avui El sex y el dinero jamás llenarán vuestras vidas. Ah, carai. Diu: siempre seréis seres vacíos, con vuestras vidas basadas en el sexo y en ganar dinero. Es un sentimiento generalizado. Lo sienten millones de personas cada día en nuestro planeta. Seres humanos que se ven con todo y son nada. ¿Dónde ha quedado vuestra autoestima? No os dejéis engañar, sed libres. No dejéis que los medios os esclavicen y dictaminen cómo tenéis que vivir. És veritat. Està molt bé, no? Una reflexió molt interessant, molt madura, a més, ¿Lo ves con José María? Passa que... Amb qui parles? Per què parles sol últimament, Xavi? No, jo parlo amb un senyor. Tu saps amb qui has de parlar, Xavi? Amb un psiquiatre. Sí. Ja no et diem psicòleg, psiquiatre directament que et mediqui. Un senyor que et dongui droga. Legal. Doncs escolteu, encara que... Són buenos chicos. Sí. Encara que a en Xavi li hagi agradat i combregui amb aquest tema i molts de nosaltres també, no ha trobat la comprensió que s'esperava potser entre els hermanos, perquè ha arribat un i ha dit: a mi no me importaría llorar en un yate lleno de putas. Bueno, ahora no escucha. Si aquest pobre sant va molt atabalat, una, dues. Ara escucha i ara no escucha. Sí, doncs aviam què us sembla aquest tema. Molt d'actualitat, mireu. El crucifijo i la Bíblia... Ai, Déu meu. Tanca la ràdio. Però que escolta, que no puc dir això, vull dir, es pot dir, no? I no acabar la frase, està mal el subjecte. El crucifijo y la Biblia en la mesa de juramento de cargo de ministros. What the fuck? Està bé,
Sí, com a país laic, doncs ja està, no? Sí, és el més Què més normal. voleu? Encara que no hi havia algú tirant el botafumeiro per allà mentre juraven els càrrecs. No és laic, és a confessional aquest país, eh? Sí, per això. Però vaja, els ministres ho trien. Sí, sobre què volen jurar. Clar. Com si vols portar un escut d'un... No, això sí que no, d'un cruzado. Mágico. Escolta, un germano ha dit porque se jura en la casa del rey y el rey pone en su casa lo que le da la gana. Molt bé. Claro que sí. Un dia pot posar un gall de Portugal. Sí, home, allà, no? Lo juro delante de un gallo de Portugal. I tots els portuguesos doncs combreguen amb tu. No, jo no soy gall. O una figureta de lladró. Ai, que maco! No? Una pagerola amb una ovelleta. Que maco. I 3.000 euros, eh? Home, i tant. I ben invertits, eh? Doncs escolta, només d'això del rei pon en su casa lo que le da la gana han començat les hòsties. Un tio diu, tapeu-vos les orelles, eh? Un tio diu, ¿y qué problema tienes con eso, ateo hijo puta? Si te jode, te arrascas. Un altre. Es opcional, puto rojo. Puedes elegir jurar sobre la Biblia o no. Respeta, que hay gente creyente. Ostres, tu. Un altre. Lávate la boca antes de hablar de la Biblia, desgraciado. Déu-n'hi-do. Sí. Sí que són devots, aquesta gent. M'agrada Forocoches. Ara t'agrada. Ara m'agrada. Digue-li a Sant José María que engegui la ràdio. Sí, venga, encienda. Un altre tio que ha entrat i ha dit a ver qué dices el día que haya un moro en el gobierno y jure sobre el puto Corán. Ahora no. Un altre que diu España laica, como la perra del espacio. Era rusa y se llamaba laica. No, això sí que... Laica. Que burros. Por favor. Un altre que diu debería haber un Corán y el manifiesto comunista. I com que a un tio no li ha semblat prou, a sota ha dit i el código da Vinci. Per què no? Per què no? Esclar que... llibres importants. Te lo juro por Dan Brown que voy a hacer lo que pueda, com si valgués algo, no? La paraula d'un ministre ens estem fiant, no? Que estem tontos o què? Bueno, un tio avui ha dit me acabo de dar de baja como militante de Podemos y respondo preguntas. Ai. Sí, que no li ha agradat gens com està anant. Bueno, el coletariado. El coletariado, sí. La idiosincràsia d'alguns membres, el mal rotllete que crec que hi ha entre Rejón i Pableras. Què t'ho fa pensar que hi ha mal rotllet? Crec que hi ha un tema de faldilles per aquí al mig, eh? Fins aquí puc parlar perquè m'han estat parlant de... Bueno, ara no puc dir-ho. Ja ho direm a la remissió de la matinada. A la matinada podem parlar o en un bar. Un dia quedem amb els oients i us ho explico. Sí, no passa en el seu millor moment aquest duo dinàmico de la política. També que pintava al principi, tu, era molt maco, eh? Bueno, en fi. Que responia preguntes a aquest senyor. La primera que hi havia no era una pregunta, sinó un germano que li ha dit el siguiente paso es usar el jabón. Va, horrorós, horrorós. Ja estem amb els tòpics. I un altre sí, perquè n'hi ha que són nets, algun n'hi haurà, no? Algun n'hi ha d'haver, clar. Tots en principi, no? Has estat tu al costat d'algú de Podemos, l'has olorat? No, perquè a la ràdio passa molta gent. Sí, mira. Avui ha vingut el Xavi Domènech i ben bona flaire que feia. Fa una mica olor de tabaco, eh? Sí. Que fuma? Una mica. Una mica. Yo le he visto abajo en un bar. Yo le he visto que se paseaba con el cigarro. I estava a la terrassa. No, a mi m'han dit que el Rastafari aquell de Podemos fa molt bon olor, eh? Veus? Sí. El tio mític aquell de la foto amb en Rajoy, aquell tio fa molt bon olor, eh? Porta les rastes plenes de pins d'aquells que fan olor del cotxe. Que fa olor... El que m'imagino. Que a mi m'han dit que fa olor a patxuli i a Timotei. Niños. Preciós, això, la verdad. Bueno, un tio sí que li ha fet una pregunta. Un tio li ha preguntat ¿qué vas a hacer con el perro y el diablo? ¿Lo vas a vender? Per favor, eh? Tirant de tòpics, sí, aquí, però són divertits a vegades. No hi ha malícia fora cotxes. No, mai de la vida. Gens. I ara? Va, mireu, crec que podem acabar amb el tema de... Aquí acabem ja aquesta setmana amb el de què fue del friki de tu classe. El friki de la classe, és veritat. Sí, que crec que ho preguntarem entre els nostres oients la setmana que ve, ¿no? Però mira, un xurmano diu, era yo, incluso mi mote era friki, lo decían de buen rollo, de hecho me llevaba bien con todos los de mi cole. Ahora soy médico, aquí sí que supongo que puedo decir que me va bien. Molt bé, eh? I tant que s'ha fet metge, tu. Fantàstic, això, eh? A veure, és que hi ha doctors que són molt bons, però, saps, l'aparença i tot plegat i el tarannà és una friqueja. Però són genis, eminències, però són persones estranyes. Això està molt bé. Un altre que diu, el friki de mi clase se hizo gótico y empezó a frecuentar los cementerios de toda España y nunca volvimos a saber de él. Es una
conmigo. Ya, Vive aquí vive conmigo. Y un altre que ens diu: el friki de mi clase era latinoamericano, nacido en España, hace poco se hizo youtuber, pero no tiene visitas. Es bastante triste, la verdad. Ai. Pero es buen chaval. Quant temps pot aguantar un youtuber amb poques visites? Ai, no ho sé, no sé. L'Anna Polo, que és youtuber, tot i que el té molt abandonat, ja li diem que vagi penjant vídeos, però està travessant una etapa que t'estàs... Bueno, és igual. Reflotant. Però es pot aguantar amb un canal de YouTube sense visites? Home, si hi ha fe, hi ha voluntat, hi ha ganes, tu ves fent vídeos. Que no et veuen? Pues bueno, pues clar, quan dius déjenme aquí en comentarios lo que queréis que haga, pues bueno, pues Ho trobes tot buit? Ja Ningú està. comentario, Però cero comentarios. Ningú és ningú per dir-li a un youtuber. No et mira ningú i no facis més vídeos. D'acord. Si la criatura vol fer més vídeos, doncs que en faci, ja està. Libertat. Molt bé, Anna, molt bé. Us ha agradat? D'acord, sí, un aplaudiment. Anna, presidenta. Quan vulgueu. Ho deixem aquí, Jair. Moltes gràcies per aquesta repassada ampliada al que ha passat a Foro Coches. Què passa? Prou! ¿Qué pasa, Forocoches? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa?